Doncs NILEC és un nou espai escènic itinerant amb la voluntat de poder oferir un espai escènic amb les condicions tècniques necessàries per a aquelles comarques que no tenen cap teatre, que segons el Departament de Cultura en són 11. De tot Catalunya. Clar, en una època que estem parlant d'això del despoblament i tot això, suposo que projectes com aquests ajuden doncs, a vertebrar el territori en un àmbit tan sensible com el cultural, que és a dir, mentre no tingueu, em resisteixo a dir, no teniu teatre, vull pensar, mentre no tingueu teatre, nosaltres suplim aquesta carència amb això. Bueno, sí que existeixen sales i existeixen espais. El que ens ajuda molt sobretot això és fer una cartografia de quin és el disseny territorial que hi ha, no? I crec que això ens ajuda molt també a poder entendre moltes coses que són complementàries a l'existència com dels espais escènics, perquè sí que és veritat que a nivell cultural i de teixit cultural Catalunya està molt ple, no?